Fa uns mesos els parlàvem d'un grup de ciclistes terrassencs que es van animar a participar a la Titan Desert, una de les proves més dures en BTT. Ara ens fixem amb l'equip Cuques de Llum, també de Terrassa, que participa per primer cop a la Transpir i que demostra el creixent interès que hi ha per aquest esport a la ciutat. Aquesta vegada els 700 quilòmetres al desert es traslladen a la muntanya. La Transpir es disputa del 29 de juny al 5 de juliol i és una travessia que creua de punta a punta als Pirineus, de Roses a Hondarribia. Hi ha 7 membres del Cuques de Llum que afronten aquest repte després de 8 mesos de preparació guiats per un entrenador. Per tots, aquest és potser el repte més gran, no? O sigui, el fet de que sigui una prova per etapes, de que sigui una prova molt llarga, la primera setmana de juliol, on podem trobar-nos pues, al Pirineu condicions climatològiques adverses, molt variades, podem passar de calor a fred, podem passar de pues, bueno, moments complicats, però realment sí que és una de les proves més dures a les quals ens enfrontem, no? El repte més important pues, serà durant les hores de que potser fa més calor, pues, estar pujant ports de muntanya pues, és unes condicions que es fan realment dures, no? Especialment quan ja portes 80 quilòmetres a les cames i ja veus que encara queden 30 o 40 per acabar. La novetat d'aquest any és que la Transpir es recorre en 7 etapes en lloc de 8. Són uns 100 quilòmetres diaris amb desnivells positius acumulats que s'acosten als 3.000 metres. Bueno, d'entrada, pues, quan et planteges el repte, d'entrada l'objectiu número 1 és acabar-ho, és ser possible completar totes les etapes sense haver d'abandonar cap etapa. Aquest és el principal repte que ens hem marcat. Lògicament, aquesta és una prova que ja van equips professionals també, i llavors els equips professionals, doncs, el seu repte és fer-ho en menys de tantes hores. Estem arribant a un moment de confiança en el fet de que, bueno, de que creiem que ja han passat els moments pitjors de més càrrega, de més fatiga, de més cansament, i jo crec que ara arribem a un moment que jo crec que tots set estem preparats a no sobradament, però sí que crec que amb la confiança suficient com per afrontar un repte com aquest. El recorregut al circuit porta això també, hombres, no? Sí. Què vols, que pugem i deixem?